la possibilitat de fer aquesta xerrada i, evidentment, agrair a la Bienal Uruguai-Catalunya que tingués en compte la meva presència dins la Bienal i fer una petita aportació de cara tant als uruguaians com als catalans per donar a conèixer una mínima part del que és la història de la cultura uruguaiana. M'han dit que hem de xerrar una hora i quart. Jo tinc una relació d'amor platònic amb el Barradas i quan un s'enamora vol que allò sigui etern. Per tant, jo us demano que quan ja estigueu una mica fatigats podeu dir passem a les preguntes o fem una xerrada o marxem a fer una cervesa. Bé, el títol d'aquesta xerrada té dues implicacions. D'una banda, he posat pentagrames, pinzells i poemes perquè hem de parlar d'un pintor, d'una pianista i d'un poeta. I, de l'altra banda, volia significar que aquest amor per Barradas neix dels anys que jo vaig viure amb la meva família a l'Uruguai. Hospitalet va ser per Barradas com Montevideo va ser durant la meva vida. Ell, a Hospitalet, només faré de moment aquesta petita referència, va viure la seva etapa més creativa, més original, però també és veritat que va viure l'etapa més dolorosa. I en aquest sentit jo podria identificar-me, sobretot a partir d'un moment històric de l'Uruguai com va ser el cop d'estat. Aquesta família, la família Barradas, comença a Espanya. Antonio, Rafael i Carme són fills d'immigrants, i és la història d'una immigració. Són fills d'immigrants espanyols, el pare va néixer a Extremadura i la seva mare a Sevilla, emigrats a l'Uruguai. No serà casual que uns anys després la primera obra pictòrica de grans dimensions de Barradas es digui Los Emigrantes, on ell recull tot allò que els seus pares li han explicat. Els pares arriben a un Uruguai que encara presenta una estructura rural amb grans latifundis i la mare es dedica a la costura i el pare, que ja era pintor a Extremadura, es dedica a decorar les cases de l'antic Montevideo colonial, és a dir, a l'entorn del que se'n deia la Ciutat Vieja. Un Montevideo que encara no s'està desenvolupant a la Ciutat Nova, que es farà a partir de l'eix de l'Avinguda 18 de Julio. Tot i que ell no va néixer en un dels barris més emblemàtics i de més, diguéssim, amb més variant cultural a l'Uruguai, Barradas va néixer a un barri que es diu La Aguada. Amb 5 anys la família es trasllada al Barrio Sur. I el Barrio Sur serà una constant de la seva vida, tant el barri en si mateix com el raval d'aquest barri. És un barri que té una fusió cultural a partir dels descendents dels esclaus, les negres, avui seria ridícul parlar en aquella època, avui hauríem de dir subsahariana, cultura subsahariana, però jo francament no ho puc associar d'aquesta manera i dic la paraula el barrio de los negros amb tota l'estimació possible que això vol dir, amb tota la cultura que aquests descendents de l'esclavatge portat a Amèrica Llatina va deixar en aquest barri de l'Uruguai i que encara avui dia hi és present. I a més és un barri que acull els emigrants, tant espanyols com italians, que arriben a Amèrica en busca de feina i d'un futur millor. Barradas té una formació que es desconeix realment tota la seva etapa escolar i d'estudis, però en realitat, tot i fer estudis primaris, és una persona formada en la tertúlia i en el cafè, i això són dues constants a la seva vida. Li passarà el mateix al Torres García i li passarà el mateix a altres pintors. La seva escola és l'escola de la tertúlia i del cafè. Ell neix el 1890 en un Montevideo que és l'Uruguai del 900, que podríem dir que d'una manera paral·lela a Espanya seria l'Espanya de 1898, amb unes diferències històriques importants, però que podríem associar amb el que és el modernisme. En aquestes tertúlies de cafè, en aquesta escola de la vida,
Es dona la dicotomia a la societat uruguaiana del que se'n diu el bohemio i el dandy. Els dandis pertanyen a la classe més aristocràtica i el bohemio són la gent de les classes més populars o que rebutgen, en alguns casos, el seu origen burgès o de família benestant i s'hi aboquen en aquesta bohèmia, amb una gran influència de la penetració a través d'Espanya i d'Itàlia del que seran els ideals anarquistes. Amb tota aquesta fusió, ell troba que no pot aprendre d'una pintura acadèmica, historicista, que s'està fent en aquell moment. El pintor més emblemàtic és Juan Manuel Blanes, que fa una pintura absolutament acadèmica i absolutament històrica, importada d'uns models que són els europeus. Per què? Perquè els artistes benestants de l'Uruguai, la història no canvia i això sempre passa, tenen els ulls posats a Itàlia, a la Itàlia del Renaixement, a la Itàlia clàssica, i són els models que copien. Bé, Barradas defuig de tot això i posa els ulls en una altra cultura europea, que és la de la preguerra europea. Demana una beca per venir a estudiar a Europa, una beca que li és denegada, i en aquestes tertúlies de cafè, que se celebraven en dos cafès emblemàtics que ja no existeixen, un és el Polo Bamba, situat a la plaça Independència, i l'altre és el Cafè Sarandí, coneix no només a dramaturgs com Florencio Sánchez, a poetes, Ernesto Herrera, Rerita, sinó que coneix un músic, que és Alfredo Medici, que en un moment determinat guanya una beca per anar a Itàlia a estudiar òpera i li ofereix compartir aquesta beca. I a Barradas se li obren els ulls. Previ a aquest viatge, abans d'arribar a l'any 14 a Europa, passa per l'Argentina i també veu un altre món. I és justament en el port, observant el port de l'Argentina i observant el port de Montevideo, que pinta la seva primera obra, que és Els emigrants. Us he volgut portar un retrat de l'època que ell pintava famílies perquè veiéssiu una mica de quina família parlem. Aquest és el germà, ja parlarem d'aquest. Pesa molt el PowerPoint, es veu molt fosc. Això és la primera pintura de grans dimensions. Aquesta és la història d'aquesta immigració. Veieu que no hi ha cap color estrident, les cares estan esborrades, totes són iguals, i és una mica la cara de la gana i del dolor. I m'agradaria que poguéssiu, si no és molt esforç, retenir aquesta imatge, perquè la història és circular i la seva vida acabarà una mica amb aquesta imatge. Bé, arribat a Itàlia amb el seu amic, té desitjos d'anar a França i se'n va a França. D'aquesta època, d'aquests viatges, tenim poquíssimes dades. I sabem que a França, al París, que ell arriba en concret, Marinetti, el 1908, ja ha dictat el manifest futurista i neix el cubisme al 12. Estem parlant de l'any 12, aproximadament, 12-13. S'està uns mesos i finalment el trobarem a Barcelona en la primera etapa de la seva vida barcelonina. Per què s'ha volgut estudiar? Per què Espanya? Segurament per 3 o 4 raons, o si més no, jo m'ho explico d'aquesta manera. Pels seus orígens espanyols, perquè coneix l'idioma, perquè Espanya, davant de la Primera Guerra Mundial que està a punt de començar, es manté neutral, i perquè molts artistes de París, com la Olga Shaharov, Gleiser, trien Barcelona per aixoplugar-se. Per tant, a l'any finals del 14, principis del 15, arriba a Barcelona i es dedica a il·lustrar i a fer grafisme. I amb això hem de suposar que es dedicava a malviure també, que també és la història de tota la seva vida. Avui parlem de crisi, però Barradas va viure 39 anys amb crisi permanent. Per tant, vull dir que la seva vida no és una broma. Arribat a Barcelona es dedica al dibuix, pren contacte amb la gent de l'Esquella de la Torratxa, una revista emblemàtica de dibuix a Catalunya, però Barcelona se li queda petita
i decideix que ha d'anar a Madrid. I aquí començaria el que podríem dir el gran pelegrinatge vital de Barradas. Quan vol anar a Madrid, decideix que s'anirà caminant. Evidentment no arriba a Madrid, arriba a Saragossa i arriba malalt a Saragossa. Aleshores, unes monges el recullen en un hospital i la persona que en té cura en aquell moment, una dona voluntària, rural, pastora, serà la seva dona, que és Simona Lainez, el qual ell bateja amb el nom de Pilar. Per tant, ja enteneu que jo cada vegada em vagi identificant més amb Barradas. Es queda a Saragossa troba un argentí que serà el pare de l'ultraisme castellà, de l'avantguarda, que és Guillermo de Torres, que es casarà, cunyat de Borges, i després marit de Nora Borges. I treballa a la revista Paraninfo. I decideix que es casa a Saragossa. I en aquell moment li planteja a la seva dona de tornar a l'Uruguai. Història comuna, també. Escriu a les autoritats de l'Uruguai per demanar el retorn. No en té resposta. Decideix que vingui la família. I amb un vaixell en qualitat, perquè això està registrat al Ministeri, en qualitat de jornaleros, arriben la seva mare, la seva germana Carmen i el seu germà Antonio. Després del casament decideixen venir a Barcelona. I aquí podríem dir que comença la gran història, diguéssim, familiar i d'unió i de treball en comú que fan els Barradas. Barradas és el germà mitjà. La primera de totes és Carmen. Carmen és una pianista excel·lent, però justament el dia 12 de maig, és a dir, d'aquí 3 dies farà 50 anys que va morir, i mereix un reconeixement important que sortosament, i amb això també estic força contenta, perquè el mes de juliol sortirà un estudi pagat per la Universitat de València, en el qual he tingut el plaer de participar, on es situa a Carmen Barradas com una pianista latinoamericana i d'avantguarda, cosa que és realment important, perquè justament la condició de dona i latinoamericana l'havia marginat del que podien ser les musicòlogues d'Amèrica Llatina, i això es farà, d'aquí 3 mesos podrem saber més de la seva vida. Ella és una excel·lent compositora i a més és una excel·lent costurera i serà la persona que amb Barradas compartirà la part de les escenografies. Farà nines i tindrà premis per a aquestes nines, al punt que tots dos col·laboraran en una obra de Lorca a l'any 20 a Madrid, que és El vuelo de la mariposa, El maleficio de la mariposa. Doncs Carmen, us explicaré breument la història de Carmen. Carmen arriben a Barcelona i la primera dada que tenim de Carmen és un anunci classificado al diari La Vanguardia on diu: se ofrece profesora americana de piano. Se instalen al carrer de la Palla, vora de la plaça Sant Jaume. I ella viu fent classes de piano a cases de nens una mica benestants, diguéssim, perquè a més és el model que ella ha viscut a l'Uruguai. Tampoc se sap els estudis que va tenir, però el que és cert que la cultura de les noies en aquella època era que havien de conèixer, de tenir coneixements musicals. Això era la formació bàsica que se li demanava a una nena d'aquella època. El seu germà vol ser poeta, Antonio, però dissortadament aquest és el retrat que li va fer el seu germà. Si veieu, els referents personals són sempre presents en la pintura de Barradas. Hi ha un piano que fa referència a la germana i aquí tenim una figura llegint un llibre. Aquest és l'Antonio. Aquest retrat pertany a l'etapa cubista, però després, si voleu, ja comentarem això. Bé, quina és un altre poeta oblidat a l'Uruguai
i jo ho sento, va haver de fer una referència, però si voleu després us donaré on està publicat això. Jo acabo de publicar un article sobre el poeta Antonio perquè és el gran desconegut. Va morir, no figura en cap antologia uruguaiana, llevat de 2 poemes seus que va recollir Julio J. Casal, fundador del Far, uruguaià i cònsol a la Corunya de l'Uruguai durant més de 20 anys. Aquest poema pertany a l'època dels cal·ligrames. És a dir, estem a la Barcelona, on Carme dona classes de piano per nens i Antonio vol ser poeta, a la Barcelona de l'any 17. És la Barcelona on el futurisme i el cubisme comencen a tenir una petjada increïble. I a més, en aquest moment, Barradas es troba amb Torres Garcia, a qui no coneixia. La comunió ideològica, per ell, Torres Garcia és el seu gran mestre, els porta a col·laborar amb l'altre gran avantguardista català, que és Joan Salvat Papasseit. Si vosaltres mireu aquest poema i ara tinguéssim aquí alguna revista com Un enemic del poble o l'Art Voltaire, que és el grup que ells formen, veuríeu que la poesia cal·ligramàtica, heretada, evidentment, d'Apollinaire, és la poesia que en aquella època feien els avantguardistes. Bé, aquest encontre de Barradas i Torres Garcia és allò que em va fer a mi descobrir aquesta relació, perquè vaig tenir la sort l'any 90 de triar un tema de tesi, vaig anar a l'Uruguai i vaig furgar en els arxius, dissortadament de Barradas queda molt poc, però l'arxiu Torres Garcia havia conservat la correspondència de Barradas i producte d'aquest remenar papers i poder olorar les cartes originals, els tovallons petits de cafès que Barradas escrivia perquè no tenia paper de carta, va sortir aquesta relació epistolar, que és la història d'una relació d'amistat i de mestratge que realment, si t'agrada llegir cartes, tot i que en algun moment, quan estava fent la investigació, sentia que violava una intimitat, jo em vaig enamorar absolutament de Barradas i em va agafar un tedi absolut per Torres Garcia. No a nivell creatiu, però sí a nivell personal. Vull dir que d'aquí neix el grup més important de l'avantguarda catalana, que és Joan Salvat Papasseit, Torres Garcia i Barradas. Durant 2 anys publiquen revistes, manifestos, fan cal·ligrames i sobreviuen com poden. Hem de recordar, entre parèntesis, que a més Salvat i Barradas, que són molt més joves que Torres Garcia, el recullen perquè Torres Garcia acaba de ser vetat pels grans noucentistes, tot i haver estat al servei dels noucentistes, que és Puig i Cadafalch, que li talla l'encàrrec de decorar la Generalitat i aleshores està tancat a Montrepòs. I ells el van a visitar. I a partir d'aquí es crea aquest nucli d'avantguarda. Però, de cara a l'Uruguai, Torres Garcia escriu un article que és quan l'Uruguai comença a conèixer Barradas, l'any 17, per al diari El Siglo, que m'agradaria llegir-vos només un trosset. Al fin un pintor uruguayo, lo que no quiere decir que no haya otros. Un pintor de los que ya no pintan esa cosa horrible que se llama marinas, ni pastito verde, ni paisaje pintoresco de ruinas, ni canales de Venecia, ni vistas de Mallorca o Suiza, ni en fin imita a Anglada o a Romero de Torres, sino que busca por su cuenta lo que le emociona de la realidad, un artista uruguayo a la europea. Amb aquest article, Torres intenta donar-li a Barradas un lloc a l'Uruguai. No va reeixir, fins que no va tornar Barradas, l'Uruguai realment va viure d'esquenes a la seva pintura. En aquest moment, Barradas, que una de les característiques que té és la seva, primer copsar la realitat i després la fusió de tot el que veu i tot el que escolta i llegeix. Ell no és un pintor cubista, no és un pintor futurista,
sinó que crea el seu isme propi, i això se'n diu el vibracionisme. És una fusió del cubisme i del futurisme. Què fa a partir de... Bueno, aquestes us les volia ensenyar perquè veiéssiu la relació que van tenir. Aquesta és Manolita Piña, la dona de Torres. He intentat portar algunes obres que no hi són i perquè em semblava que era més il·lustratiu. I això és un collage de Barradas on hi ha tots els trets del vibracionisme, l'azar a través de les cartes, l'escriptura, i aquesta, de les cartes dels naipes, vull dir, quan parlo de l'azar, però aquesta carta és una carta de Torres Garcia. Es veu, més o menys? Ho veieu? Aquesta és la Carmen. A veure. Què vol dir el vibracionisme? El vibracionisme és la fusió del cubisme i del futurisme, però sobretot és una relectura del futurisme. És a dir, què fa Barradas? Pren de la realitat tot el que és el desenvolupament industrial que està visquent el paisatge que té. Els fils de telèfon, els trens, les imatges del port. És el mateix que fa el Torres que tots coneixeu en els paisatges de Barcelona. Quina és la diferència? Torres Garcia fa un vibracionisme estàtic, amb aquella divisió del plànol octagonal, però on enfoca un mateix objecte. No és dinàmica la pintura de Torres Garcia en els seus paisatges vibracionistes. En Barradas són dinàmiques, perquè Barradas el que fa és trencar, no fa la divisió octogonal, aquesta seria més cubista que aquella, aquest és el retrat de Torres Garcia, i l'altre és Joan Salvà Papasseit. I el que li dona, al no dividir el plànol octogonalment, és la simultaneïtat de la imatge. I amb això va construint l'objecte que veu. Però Barradas es cansa de Barcelona, com és tan inquiet, i aleshores vol anar a Madrid. I tornem a començar un viatge. I ve la seva etapa madrilenya. Arriba al Madrid a l'estiu de 1918, on troba Borges, on troba el moviment de la residència d'estudiantes, on està Lorca i Dalí, i els ultraistes, que és una altra variant, una altra avantguarda històrica, és a dir, una variant del que seria el cubisme literari o el futurisme literari. I amb aquest ambient, a la Puerta d'Atocha, en un cafè emblemàtic, s'inclou dintre de l'ultraisme, se'n va tota la família, la seva germana també, i una de les coses curioses, per exemple, la seva germana també s'integra a l'ultraisme i les seves peces musicals es diuen fabricación, taller mecánico i fundición. Vull dir que la idea del món del metall és exactament la mateixa en l'obra de la Carmen, com la del seu germà, com la de Barradas, com la d'Antonio, vull dir el poeta. Bé, l'ultraisme publica dibuixos a totes les revistes ultraistes, a Ultra, Sagitario, totes les revistes al voltant de Borges, de Nora Borges, d'Alberto Greiser, i per viure es posen a fabricar nines, la seva mare i la seva germana, i ell entra en el món de l'escenografia. Treballa durant uns quants anys amb Martínez Sierra, que és l'administrador del Teatro Eslava, casat amb una actriu que es deia Catalina Bárcena. I tot té la cara i la creu. Catalina Bárcena va ser una gran actriu. És cert que Martínez Sierra li va donar a Barradas la possibilitat de poder viure de les escenografies, però Catalina Bárcena es converteix en una feblesa per Barradas, que a Martínez Sierra no li agrada gens. Amb la qual cosa, al cap de 3 anys, li trenca el contracte i es torna a trobar en la mateixa situació, o sigui, sense feina. Decideixen anar i fer un viatge a París, però a través de l'Aragó. I fa una estada
es retira l'any 24 a Aragó i comença a canviar la seva pintura. Deixa tot el que és el paisatge urbà i passa a retratar el món. No tinc, em sembla que no he portat. Bueno, aquesta és l'època del futurisme i diguéssim del vibracionisme. Una altra vegada es diu Els jugadors de cartes, aquesta obra. Veieu el que dic de la simultaneïtat? I aquí tornem a veure una nina i els elements del circ que me'ls he deixat, a part dels trens i el món de l'electricitat. I això també em fa recordar que la imatge de l'Ateneillo d'Hospitalet és un cavallet, però en aquell cas és un cavallet alat. Però ja és un element que ell té des de ben jove. Aquí tornareu a veure una nina, les cartes, el joc de números. Això és de l'etapa vibracionista. Aquí encara més. Aquesta és l'etapa d'Aragó, on els personatges comencen a tenir, evidentment, una altra naturalesa. Pinta una sèrie molt llarga de personatges. Se n'està aproximadament un any i escaig a Aragó. Tot això amb la família, és a dir, amb això feia el mateix que Torres Garcia. La vida de Torres també és un pelegrinatge per 5 països, sempre amb la maleta. I al retorn volen tornar a Madrid, però no té feina i decideix finalment arribar a Hospitalet. I fixeu-vos com la vida de Barradas tot es va repetint. Metafòricament, m'agradaria recordar que Hospitalet, que el nom d'Hospitalet ve d'un antic hospital on els peregrins i els malalts s'aturaven per cuidar-se. I això és una constant a la vida de Barradas. I ell ve a Hospitalet. Segurament no hi ha documents de per què ve a Hospitalet, però és plausible pensar que és un tema econòmic, està a la vora de Barcelona, té el tren molt a la vora i per tant és de suposar que tria. I també jo crec que una mica que defugint de la Barcelona que sent més el pes de... Pensem que estem amb la dictadura del Primo de Rivera, no? Que sent més el pes polític. Jo crec que aquí troba un paisatge, o com a mínim un paisatge humà. Hospitalet està plena d'horts, encara no ha tingut el desenvolupament industrial ni de les grans migracions, ni de la indústria textil, ni de la indústria química. Per tant, no és casual que els seus paisatges d'Hospitalets tinguin una continuïtat rural. M'he descuidat un element per si us sembla important. Aquesta sèrie que ell pinta d'Aragó, del país rural, ell la bateja com Los Magníficos, que això és el que s'entén per la seva etapa aragonesa. I com us deia al començament, Hospitalet és l'etapa més rica, però també la més dolorosa, perquè és on ell es posarà malalt, viurà unes penúries terribles i on decidirà tornar a l'Uruguai malalt. Va arribar a l'Uruguai i ja sabeu que poc temps va poder viure. Durant l'època d'Hospitalet, Barradas tindrà un aixopluc humà molt important. La família viu en un pis al carrer Porvenir, avui em sembla que es diu carrer de Segarra, si algú d'Hospitalet em sembla que es diu així, i viuen al segon pis. Viure al segon pis, molt petit el pis, li permet pujar al terrat. I en aquell terrat és on es funda la seva tertúlia. És a dir, deixa d'anar als cafès, només quan baixa a Barcelona, que van al cafè Universitat, que està davant de la Universitat, i funda l'Ateneillo d'Hospitalet. I en aquest Ateneillo, que baix a l'exposició podreu veure un dels records més efectius d'aquesta relació de Barradas amb Hospitalet. Això és una edició facsímil, però això és el llibre de signatures de l'Ateneillo, on vosaltres podreu veure tota la gent que ha passat per aquest Ateneillo.
Díaz Plaja, Luis Góngora, Dalí, García Lorca, Joan Alsamora, dues dones, la seva germana que toca el piano i una poeta que és Maria Carratalà, són les úniques dues dones d'aquest Ateneillo. I Regino Sáenz de la Maza, és a dir, moltíssims intel·lectuals. I això es fa, les tardes de diumenge parlen de poesia, de música i de pintura. Barradas, que comença la seva malaltia a mitjans del 1926, que és quan arriba a Hospitalet, comença una fase mística. I a més d'aquests paisatges, i comença a pintar, o sigui, a pintar Sagrades Famílies, la Virgen de los Patos i aquest tipus de paisatge. Aquest tipus de paisatge pintat a Hospitalet té, evidentment, una reminiscència pastoral o de Belén. Si vosaltres us hi fixeu, no he portat perquè aquesta no es veu bé. Les palmeres, per exemple. És a dir, són com petits pessebres i això és el que s'ha dit a l'època mística. No s'ha d'entendre aquest misticisme en el sentit religiós, estic parlant del misticisme més pur. A mesura que s'aguditza aquesta malaltia, estem a l'any 27-28, anècdotes d'Hospitalet moltíssimes, però jo no voldria explicar les anècdotes més tristes, no? Hi ha cartes que ho diuen que la persona que actualment, que passa que és desapareguda, tindria la col·lecció més important d'obres de Barradas era un forner d'Hospitalet, que ell li canviava les obres i els dibuixos per barres de pa. Després, Lluís Capdevila, que era un altre poeta català, feia d'una manera encoberta a la Noche o a l'Esquella de la Torratxa subscripcions populars per regalar una revista i tot el que plegaven d'aquesta subscripció popular és el que li venien a portar cada setmana. Vull dir que és una història molt trista i molt dolorosa per ell, però que jo crec que Hospitalet no l'ha de viure d'aquesta manera, sinó que l'ha de viure des del punt de vista de la riquesa, de la pau que ell troba també per poder desenvolupar aquesta pintura i fer un viatge als orígens. Ell té un horitzó a l'any 27 i 28. Què està passant al seu país? El seu país es prepara per celebrar els actes del centenari de la seva Constitució, el 1830. Estem parlant del 1930, però vull dir que del 1830 al 1930, al marge del campionat de futbol, que això també, els actes es preparen i ell posa grans esperances amb això. Al punt que Josep Maria de Sucre, Lluís Capdevila, tot l'Ateneillo fa una carta a l'ambaixador a Madrid de l'Uruguai dient en quin estat està Barradas i intentant que torni al país. Però la resposta no s'ha trobat. S'ha trobat la carta que està en els arxius al Ministerio a Montevideo. Però el viatge el van poder fer, no? Perquè finalment va marxar. Abans d'anar a Montevideo, que s'anirà al novembre del 1928, inicia una etapa que son los estampones nativos, criollos o indígenas, i és el retorn al Barrio Sur i als seus orígens. Jo, lamentablement, aquesta és l'única obra que he pogut trobar, i aquesta ho sento perquè està piratejada d'un museu, perquè a Montevideo no he pogut demanar, que és el Gaucho, que és una obra esplèndida, però podríem trobar quadros com La Negra, El Candombe, Los bailes de la Playa Ramírez, etcètera, etcètera. Però què li torna a passar? Arriba a Montevideo i amb aquests actes del centenari la vida cultural a l'Uruguai torna a mirar enrere. No es torna a l'academicisme, però sí que es torna amb un fervor nacionalista a l'historicisme.
L'exemple més clar que en la pintura, la gent de l'Uruguai que és aquí el trobarà. Jo és la ciutat que conec amb més escultura civil, Montevideo. Cada pas hi ha una escultura civil, però si vosaltres recordeu, molta d'aquesta escultura civil, i molta està feta l'any 30, són escenes d'exaltació nacional, d'episodis històrics de la història de l'Uruguai. Amb la qual cosa, quan ell arriba, li fan una entrevista on diu, desembre del 28, traigo un proyecto para cuando me cure. Tengo que hacer revivir plásticamente una época, la de mi niñez y mi adolescencia. Aquel Montevideo del 900, lo más siglo XIX, que asistió a la decadencia del romanticismo. Lo realizaré con la sensibilidad de la época. Sueño con un arte popular nuestro y utilizaré para realizarlo todos mis medios de pintor moderno. Experimento una fundamental necesidad como pintor, echar abajo, como lo están haciendo los arquitectos, ese Montevideo de expresión sentimentaloide. Pintar en un sentido de la evocación popular, en un alto sentido del ritmo, mi sentimentalismo, sin poetismo. Aquellos entierros de la calle Yaguarón, aquellos marineros que se paseaban en volantas por las calles del Bajo, la belleza de todas las escenas populares del boliche, del bodegón, del burdel. Ese es el arte que sospecho, la obra que pienso llevar a cabo, antes que me entregue a la pintura de mi trasmundo interior y cabalismo, con la que también sueño. Quiero dejar reflejado ese último suspiro del coloniaje, las novias de aquellos mozos de mi época, que yo adoraba sumadas a los balcones, a sus festones que hacían ruido, sus faldas largas con amplio ruedo como boca de playa. Recuerdo oscuramente cómo perdidos en la noche los polizontes y hizo vestidos de azabache y aquellas batas rosadas sobre las que colgaban las cadenitas de reloj. Y las señoritas elegantes no eran como las de ahora, norteamericanizadas, no tenían ese buenosarismo que tanto me entristece ver en ellas. Y los mozos estaban todos influenciados por la moda napolitana, tan en boga entonces, chambergos ladeados, pantalones, sacos ajustados, figuras inconfundibles con su jopo insolente y sus pañuelos anchos. De esa época que se fue quedarán como documentos estos estampones que voy a hacer. Y la calle Isla de Flores. Cuando en las elecciones se amontonaba el taitaje en los boliches, sentados haciéndole rueda al guitarrero, cerca del mostrador sembrado de copas. Recuerdo cuántas veces oí salir de allí aquella canción. Dice que viene el viejo Julio Herrera. Fuera, fuera, don Julio Herrera. Estos estampones serán completados con otros cuadros, poemas de burdel. También llevo dentro como aquellas tabernas de las negras y las alemanas. Nunca he sido un pintor puro. Tengo raíz poètica, però aspiro a otra cosa. Llevo un lastre sentimental. Al febrer del 1929, Barradas va morir i finalment el director del Cercle de Belles Arts i el Parlament uruguaià van aprovar la compra de dues pintures seves que avui estan al Palacio Legislativo de Montevideo. I voldria acabar amb la visita a la tomba del cementerio del Buceo, en 1934 de García Lorca, cuando acude a despedirse. Només volia, per acabar, i ja no us vull avorrir més, que jo he parlat d'un Barradas d'avantguarda. A Barradas això no li hagués agradat, aquesta xerrada, no? Perquè en una carta a Torres García l'any 26 li diu «Vanguardia». ¿Qué es vanguardia? Si es sistema, si es como hacen los payasos que llevan el agua donde ellos quieren, yo no soy ni puedo ser nunca de esa vanguardia. No sé, mi gran Torres, pero me agradaría saber decir lo harto que estamos de sentir tonterías trascendentales. Gracias. Si voleu comentar alguna cosa, només volia dir que a la gent d'Hospitalet sí que m'agradaria dir-li que sortia el titular l'altre dia al periòdico que deia «Hospitalet se aferra al recuerdo de Barradas». I jo també com a periodista haig de dir que va ser un titular que no em va agradar,
perquè jo crec que Hospitalet, que la frase, el titular no és aquest, Hospitalet no s'ha d'aferrar amb un record. Jo crec que Barradas és una presència important, i de la mateixa manera que teniu futbolistes, cantants, que avui he estat llegint una mica les personalitats d'Hospitalet, crec que Barradas forma part de l'Hospitalet i que és una història per descobrir, independentment del magnífic patrimoni que teniu, que el podeu veure avui en aquesta mostra, però que encara queden moltes coses per descobrir de Barradas i de la seva germana. I jo volia dir que sé que esteu fent un Ateneillo, un segon Ateneillo, felicitar-vos, dir-vos que compteu amb mi, que seria molt divertit fer una cosa de Carmen Barradas, i el director del museu també li dic, per descobrir-la, perquè les composicions de la germana de Barradas eren com la seva pintura. Ella feia la partitura, però indicava com el pianista havia de ser. Per exemple, havia de portar una polsera amb cascavells, perquè era una música d'avantguarda. I per tant, jo crec que això és una descoberta que s'hauria de fer i que aprecieu que Barradas ha de ser una presència a Hospitalet i no un record. Només això, gràcies. A lo mejor un poquito más, 4 pinceladas más sobre Antonio. ¿Cuándo se desliga de ellos? ¿Dónde va? Bueno, no. Antonio... No se llama Barradas, no coge el apellido de... No, eso no lo he explicado. A ver, es que ellos, ninguno de los tres, o sea, Barradas es el apellido de la abuela paterna. Ellos se llaman Jiménez... No. Ay, yo ahora me he tenido un lapso, lo tengo aquí, perdón, Antonio Pérez Jiménez es el padre y se llaman Pérez Jiménez. Jiménez es la madre, Pérez el padre, Pérez Barradas el padre y Jiménez Santos la madre. Y Carmen y Rafael cogen el apellido paterno de la abuela paterna, y Antonio firma su obra con Antonio de Ignacios. De Antonio se sabe poquísimo. Antonio de Ignacios, sí, de Ignacios, sí. Y él viene en ese viaje como jornalero con su hermana en el año 15, llegan a Zaragoza para el casamiento, viene una primera etapa a Barcelona, se van a Madrid, se integra en el ultraísmo, haciendo este tipo de composición, hay más poemas, pero no publica hasta llegar a Uruguay. Y en el año 21 se va a Buenos Aires, que es donde publica el primer libro de poemas. Pero es un incomprendido, ya lo he dicho, es un olvidado, se sabe, no se casó, bueno, Carmen tampoco, y Barradas tampoco tuvo hijos, por tanto no hay familia, y solo queda una sobrina de su mujer en Uruguay, pero es una sobrina segunda de Pilar, o sea, la mujer de Barradas, pero poco se sabe. Publicó 8 libros en Uruguay, y bueno, hoy se trata un poco de reivindicarlo, porque es esos escritores de segunda, pero que tienen un papel de primera, ¿no? Hasta que uno no los descubre, no sabe bien qué papel ejerció, pero murió en el absoluto olvido. Hay solo una necrológica, se murió 3 meses antes que Carmen, se murió en febrero del 63, y hay una necrológica solamente en el periódico El Día, y nada más. O sea, él no llega, no vive ni la segunda etapa en Barcelona, ni vive la segunda etapa en Aragón, de Barradas, ni la etapa de Hospitalet. Se escribe y envía cosas para alguna revista, pero no viene a Hospitalet. ¿Y Carmen logra aquí componer? Logra. ¿Se sabe si hay algo compuesto aquí en Hospitalet? Compuesto en Hospitalet no, pero sí que la etapa más prolífica de Carmen es la de Madrid, pero se sabe, y hay cartas y testimonios, que en Hospitalet y en Barcelona daba conciertos en casas elegantes o de intelectuales acomodados, como era el arquitecto, por ejemplo, Ramón Sastre, que tenía una casa espléndida en el Paseo de Gracia y que hacía unas tardes musicales, y Carmen asistía, porque eso hay crónica de Góngora en la noche, por ejemplo. Y básicamente cosían con su madre, cosían y arreglaban vestidos. Eso es lo que hacían. Por eso digo, hay mucho a descubrir, ¿no? Bueno, y felicitarlos por la iniciativa del segundo Ateneillo, que está muy bien.
divulgar, para poner en valor todo ese mundo del Ateneillo. No es un segundo Ateneillo, eso sería una locura. Hoy no se puede hacer un segundo Ateneillo porque ni se necesita, ni sería bueno. Hay otros medios, hay otras cosas. Es poner en valor todo eso, ¿no? Sacarlo a la luz, que tú lo decías en un momento, dignificarlo y darlo a conocer, porque la gente de Hospitalet no lo conoce. Y bueno, pues ya que te has invitado, ayuda toda la que... La necesitamos toda, o sea que bienvenida al club. Yo tengo una debilidad por Barradas, ya lo ha visto, o sea que... Nosotros también, claro. Pues... Una pregunta. En todos los sitios se dice que Rafael vino a Hospitalet en el 26, Sí. 26-28, tal. En cambio, en las cartas, si no me equivoco, y corrígeme, hay una que dirige a Torres, que no está fechada, pero que se supone que es de finales del 25, y que le dice, llevamos unos meses aquí, y es cuando le da la dirección. ¿Hay alguna estudio, alguna cosa de esto? ¿Te suena? Yo la carta que localicé, es más, en todas estas cartas, es que quería leer una sobre el Ateneillo, pero bueno, la podemos dejar para otro momento. En toda la correspondencia con Torres García de la época de Hospitalet, solo hay una carta que hable del Ateneillo. Es la única que menciona. Se conserva una nota. Ellos cuando llegan a Barcelona no vienen directamente a Hospitalet, porque los recibe Gutiérrez Gili y su mujer. Y tienen un pequeño pisito en la calle Diputación. Entonces es posible que llegaran a finales del 25 y se instalaran hasta encontrar un sitio donde vivir en Barcelona. Pero yo de la documentación consultada, y creo que casi todos los investigadores hemos coincidido, es en el 26. Sí, en todas partes. Pero me llamó la atención el hecho de que en una de las cartas, o sea, llevamos unos meses aquí y está fechada en 25. Claro, aquí no sé, igual que decir Barcelona, no Hospitalet. Claro. Le da la dirección de Hospitalet. Es la primera carta que le envía ¿A Torres? a Torres, donde le dice, estoy en la calle Porvenir, casa de Jesús. Bueno, puede ser que Sí, ahora... sí, queda un poco ambiguo, por eso te pregunto si... Fíjate que yo del año 26, el 3 de marzo del 26, si tú te refieres a la carta de diciembre del 25... Que no está fechada, pero que se supone que es más o menos... Bueno, yo calculé, que no quiere decir que no me haya equivocado, yo calculé que podría ser diciembre del 25, pero él dice, ya hace 4 meses que estoy aquí, un poco hastiado de Madrid, pero claro, no pone ni Hospitalet. En cambio, la carta, la siguiente, cuando empiezan otra vez el diálogo interrumpido, es en marzo del 26. Por eso yo creo que el primero fue a casa de Gutiérrez Gili, creo, Eso es lo que yo me apoyé por la documentación que tenía. ¿Y la que le da la dirección? De todas maneras, yo no sé si en los registros de vivienda de Hospitalet, porque da la casualidad que el edificio donde se instala Barradas es de 2 personajes muy importantes, una familia muy importante de Hospitalet, que son los Marcé. Yo no sé si se podría buscar en los archivos o en los registros de la propiedad, pero en aquella época no se hacían ni contratos de alquiler, vull dir que no ho sé. Això. Mana? Què dius? Està aquí? Hola, què tal? Vull dir que no ho sé, això. Bueno, a mi m'ho va dir el teu germà, que la casa, el que passa que no sé en quina època, m'entens? Que potser quan vivia a Barradas tot això no tinc ni idea, però la primera carta és del març del 26. Jo volia preguntar, ja que ha fet esment això del poeta aquest, suposo que portava les mateixes, feia la mateixa poesia o similar al Salvat Papassei. Qui? El Gutiérrez Gili? No. Pensa que el... Tenim de pensar que el Papassei el que li diga és el poeta del poble. No, el que passa que de l'any 26, quan tu parles de Salvat parlem de l'any 18-19. Clar,
I ara estem parlant de l'any 26. I a l'any 26 hi ha hagut, evidentment, un corrent poètic importantíssim, que és la generació del 27, que no té res a veure amb l'ultraisme. Ja s'ha acabat el cuisme, s'han acabat els collage, etc. I es retorna una poesia una mica més simbolista, més tancada, que és la de generació del 27. I com tot, la majoria de gent de l'Hospitalet que fa la tertúlia en Barrades, primer que són escriptors catalans però d'escriptura en castellà, han passat per Madrid, sobretot tenen un pòsit al Juan Ramón Jiménez tremendo. I ja s'ha acabat l'experimentació en la poesia, no? I no té res a veure amb la poesia del Salvat. Sí, però això és a l'any 17, sí, és a l'any 17, a l'any 18, quan publiquen Un enemic del poble, quan jo han fluït les idees anarquistes, i etc. Però l'any 26 no. Tampoc és casual que ell faci una pintura mística, perquè Barrades també és un pintor que està més a prop dels poetes, o que els seus grans amics són més poetes que pintors. No està envoltat de pintors, està envoltat d'escriptors. Bueno, ell mateix ho diu, tot i que no vull ser un... Jo vull dir, la frontera entre poeta-pintor i pintor-poeta, en el seu cas, seria difícil. I aquesta influència dels místics podríem anar al Cántico del Jorge Guillén i a tot el que fa la generació del 27. Aquesta idea que tu tens de la poesia del poble és la del 17, 18 i molt forçar fins al 21, posem. Que el Salvat també fa una altra evolució, que passa que es va morir molt jove, no? Barrades va morir amb 39 anys. Vull dir-te que... És evolucionat així també el que passa. Una pregunta. Digues. Que és sobre l'estil d'ell, és a dir, si passa, és a dir, una vegada ell mora, si ha deixat escola. Si deixa escola. Ho dic per una cosa que, per exemple, a mi sempre m'ha cridat l'atenció, Wilfredo Lam. Wilfredo Lam, que és bastant més jove que de vegades, però en canvi em recorda, una part de les seves produccions recorda els estampones montevideanos, una altra part em recorda la sèrie dels Magníficos, per exemple, tots els dibuixos que té de la Guerra Civil, i no sé, volia saber si... Sí, a veure, jo ara no et podria dir noms de pintors, de tots, però sí que deixa escola, mira, per una raó, perquè el que seria la generació del 27, amb literatura o escriptura, transportat al que seria a l'Uruguai i a l'Argentina, aquests estampones s'inscriuen dins del que farà els moviments d'avantguàrdia. També ho farà Borges, això. La reivindicació del tango, que és el criollismo, que és el que s'allunya d'aquest 1930 que preparen els actes, diguéssim, del centenari, on no s'ha de confondre l'historicisme amb el criollismo. I tot això va deixant escola. És a dir, un altre emblemàtic, el que passa que, clar, quan li diuen el viejo perquè té 60 anys, quan comença a pintar, però aquests estampones, mira la pintura de Figari, que són les mateixes escenes. És a dir, que sí, ara, jo no he estudiat, i ho haig de confessar, la posescola Barrades, que també seria un altre tema per esbrinar i per estudiar, per part de les arts plàstiques. Però sí que l'he estudiat en literatura. I el Pere de Valdés, tots reprenen el tema criollista, o nativo, o indigenista. Fins i tot hi ha una carta, és que Torres ho fa, però clar, és que Torres va viure molts anys. Hi ha una carta que sembla també on li diu a Torres, no s'han vist durant anys, i també és del 28, i diu, yo ahora quiero trabajar mucho, ir a Madrid y a París ese otoño y con miras a América. Sin duda creo que lo nuestro, aunque nos cueste, triunfará. No es que me sienta viejo, posiblemente es por todo lo contrario, que harto, quiero encontrar un silencio especial, mi silencio único, donde aren mis bueyes viejos.
estos en unos años de América. No hablo de Buenos Aires ni de Montevideo. No, esto tal vez esté un poco perdido, como lo está Europa. Soñemos un poco, el Perú, Bolivia, Paraguay, con los países más oscuros, però més ricos en possibilitats. I és el que fa la Torres García, quan fa el tom a l'americanisme. I a l'origen està amb aquest pòsit que representa el nativisme, l'indigenisme o el criollisme. Que ja et dic, jo en pintura no l'he estudiat, però de seguida també he pensat en el Figaris. Y Figari ha pasado para eso. Es otro tema, estudiar la Figari en Barcelona y en las visitas que hizo Figari, ¿no? Pero vull dir que sí, que és interessant, no? No sé si amb això... Una pregunta, la paraula estampones, ¿de dónde? ¿Es una palabra uruguaya? No, un estampón es porque él le pone estampones, pero prácticamente no es pintura al óleo. La primera producción son acuarelas. Aquí habían acuarelas. Sí, la primera, sí, el gaucho no, pero la primera, hay muchísimas acuarelas de estos estampones. También no nos engañemos. En la situación que tenía en Hospitalet difícilmente se pueden comprar telas y óleos. Por tanto su técnica y el material... ¿Pero estampón tiene que ver algo con estampar o de qué vienes? Supongo que sí. Aquí hay una pintora uruguaya que nos lo puede decir. Yo me imagino que más que nada viene con, no de estampar, sino sí, de plasmar, o sea, rápidamente, como si fuera la tinta y el colchón de la tinta. Yo me imagino que viene de aquí, no del estampado en el sentido. La palabra, a ver... Uruguaya, no tengo ni idea. El vocabulario específico de ellos, no. Ni idea, tendría que buscarla. Tendría que buscarla el significado de estampón. No estampón de estampación. No es estampón de estampación. Es de rapidez, es la idea de impresión. Ahora, no sé realmente si... Bueno, él bautiza esa serie porque recoge el tema. Él bautiza este nombre. Él le pone estampones indígenas o nativos, porque retrata personajes nativos de la sociedad que recuerda. Retrata gauchos, retrata, bueno, un poco lo que hemos leído, ¿no? Negros, el burdel, esquinas, cafés de baja estopa, porque en el barrio sur, que es lo que además él recuerda y también frecuenta, hay un subbarrio, digamos, dentro del barrio sur, ¿no? El Raval, no sé, para decirlo de alguna manera, o sea, lo que es el suburbio todavía más. Ya que toco el tema del burdel y short. ¿Hay algún hecho concreto que diga que el marido de la Catalina Bárcenas por qué se molesta con Barrabás? No, hecho consumado, mare, no ho sabem. El que sí sabem és que hi ha cartes on ell parla a Gutiérrez Gili del caràcter del Martínez Sierra y que los hacen romper. La leyenda dice, bueno, ahí yo no sabría cuantificarlos, pero después que se va de Madrid, yo tengo un dibujito, sigue pintando en Hospitalet, él pinta a Catalina Bárcena y sigue pintando a Catalina Bárcena. La meten en Ateneillo, va a visitarlo. Sí, pero yo creo que... Esporádicamente, ¿no? Yo diría que no. Eso se presta. No, yo creo que en la personalidad, bueno, no lo sé, ni su vida tampoco es que... Pero digo, yo creo que Barradas es muy platónico, ¿no? Y viendo el tipo de retrato que le hace a Catalina, se ve muy platónico, ¿no? Para él es una musa, como ahí tienen infinidad de pintores, ¿no? Una pregunta. Tu com a col·laborador, no sé, estàs dintre la Filmoteca, tu deus conèixer una pel·lícula que es diu La puta de la nena? Has vista? La puta de la nena. No, perquè jo em guanyo la vida a la Filmoteca, però no he vist tot el... Un xicot de l'Argentina que viu aquí a Barcelona me la va recomanar, ¿no? Un dia parlant de... ¿Tú sí? Sí, la han dado no hace mucho, como mucho tendrá 10 años. I quan veiguis un dels últims coses que van fer aquí, que ja tornen a recordar la seva infantesa i tal, que veu
parlava del bordel i tal, doncs, dic, aquest senyor i que tot això el crió, és que és una barreja realment va parar tot el mateix, en diferent època, però va parar tot el mateix. És una pel·lícula interessant. Bueno, ja la buscaré a la biblioteca de la Filmoteca a veure si la trobo. Dime. Yo sí. Barradas, ismo que sabía, ismo que se apuntaba. No es que se apuntaba, sino que lo absorbía, lo elaboraba. Lo elaboraba, o sea, ultraísmo, culturismo, cubismo, lo que él lo cogía y lo elaboraba. Todo le tocó, ¿cuál es tu opinión? Todo le tocó menos el surrealismo. Y lo tenía cerca. Ah, claro. No lo... ¿Por qué? ¿Cuál es tu opinión? No, es que... bueno, es que podríamos hablar tanto. A ver, además de la generación del 27, la pregunta que no me acuerdo quién me la hacía, coincide también con cuando con Dalí no tiene ningún tipo de comunión, pero porque Barradas y Torres tampoco, tienen un gran rechazo al surrealismo. Volia saludar. Que ell és el de cultura. Ell és el petit, l'altre és el desfer. Ell és el teu germà de Pepe. Fa molts anys. Ara fa molts anys, no, va ser director de l'ICEC, perquè la filmoteca i ell em va explicar això, jo no podia dir. Ho va dir ell. Que era de la vostra família, el que passa que no sé, no l'he mirat mai.